Bona tarda. Anem a començar la xerrada de presentació online dels estudis de grau mitjà de mecanitzat de Salesians de Sarrià. El meu nom és Francesc Monzonís i soc professor del Departament de Mecànica i Automoció. En el xat ens estan acompanyant la Sílvia i el Jordi, que s'encarregaran de moderar el xat i a més de recollir les vostres preguntes. Les agruparan i me les passaran al final perquè les pugui respondre de la millor manera possible o de la que millor sàpiga. Per escriure en el xat només és necessari que us hàgiu autentificat en el YouTube, el que probablement ho ha fet de manera automàtica al vostre dispositiu. Però si no teniu adreça de Gmail o no teniu aquesta possibilitat, ens podeu enviar un correu. Durant tota la sessió, el correu online sarrià.salesians.cat estarà actiu per poder recollir també les preguntes que ens arribin per aquesta via i ajuntar-les amb les del xat. Crec que en el xat surt aquesta adreça, que m'he trebancat al dir-la, i que estarà més clara per si algú de vosaltres la necessiteu. La primera cosa que vull fer, de totes maneres, és demanar la vostra comprensió i la vostra paciència, perquè és un format, el d'aquesta presentació, amb el qual igual no ens sentim còmodes. Nosaltres estem acostumats a estar en els tallers, en les aules, envoltats d'alumnes, i quan fem aquestes presentacions són en directe amb vosaltres, i aleshores això dona una dimensió que és molt diferent. Això de fer de youtuber no és la nostra especialitat. Tot i que si se'ns dona bé, no sé, podeu posar allò que diuen, un like, i potser em repenso el meu futur professional, no sé. La primera cosa que vull fer és explicar-vos una mica l'estructura de la xerrada d'avui. La durada prevista és en uns 15 minuts aproximadament i després donarem pas al torn de preguntes. Primer us explicaré les característiques de la nostra escola, per tots aquells que no la conegueu encara, que és Salesians de Sarrià, i després ja anirem a enraonar dels cicles formatius de grau mitjà i en concret del nostre, del de mecanitzat, que és el que ens ha portat aquí. Per tant, sense més dilació ja podem començar. Sobre la nostra escola, mireu, és una escola que té molta història, una escola que té 136 anys d'història, d'experiència, i crec que això ens avala. Actualment, si no recordo malament, som 8 estudis de grau mitjà, tenim 10 cicles de grau superior, tenim 2 PFIs i a més tenim els batxillerats en totes les seves modalitats, inclús l'internacional, hi ha formació no reglada i si després tenim es pots continuar a l'Escola Universitària Salesiana, o sigui que en el nostre centre actualment és a la vora d'uns 2.000 alumnes els que hi ha. Per explicar-vos les característiques del col·le, ho voldria fer ajuntant en 2 grups totes les coses que se m'han acudit. Don Bosco deia que el que volia, no ho deia exactament així, però més o menys és el que hagués dit avui. Don Bosco, deia, volem que hi hagi bons tècnics però que també siguin bones persones. I per tant, l'escola en aquest sentit treballa en aquests 2 àmbits, en l'àmbit d'aconseguir uns bons tècnics i en l'àmbit d'aconseguir uns joves que s'integraran properament en la societat, en ple dret, i que, diguem-ne, que siguin uns membres actius i vàlids de la societat. Com ho aconseguim, això? Des del punt de vista acadèmic, per aconseguir bons tècnics, nosaltres estem apostant moltíssim per la formació professional dual. És a dir, que els nostres alumnes incrementin el contacte que tenen amb les empreses, passant una part del seu horari, de la seva formació, en aquestes empreses, sobretot en el segon any del grau mitjà. Sabeu que el grau mitjà són 2 cursos, aleshores en aquest segon any ells passen una temporada en l'empresa si s'escau. Després en parlarem amb més detall. Una altra cosa que crec que ajuda que els nostres alumnes esdevinguin bons tècnics i bons professionals en general és la manera que tenim de treballar. Nosaltres estem actualment i de forma majoritària en l'escola treballant per projectes, amb aprenentatge, el que se'n diu ABP, aprenentatge basat en projectes. És una cosa que crec que és inherent a tota la formació professional,
perquè tradicionalment els nostres alumnes no eren dels que se sentien còmodes estant en un pupitre moltes hores al llarg del dia. Per tant, la formació professional és on s'han buscat metodologies que són més actives, que són més participatives. A més, no hi ha una altra manera d'aprendre si no és tocant. I per això crec que si havies de buscar innovació pedagògica, que són uns termes que estan molt de moda darrerament, crec que s'havien de buscar en la formació professional. En particular, el centre ha estat recentment reconegut per la Generalitat pel nostre treball en aquest àmbit. Per tant, això seria una segona cosa que crec que contribueix a aconseguir que els nostres alumnes puguin arribar a ser millors professionals. Una altra seria l'opció de l'escola per ser un centre internacionalitzat, és a dir, la nostra vocació d'anar més enllà de les nostres fronteres. En aquest sentit, tenim el certificat d'escola multilingüe, en aquest sentit nosaltres abonem el fet de que l'anglès sigui introduït de forma natural en el dia a dia dels nostres alumnes, tenen unes assignatures d'anglès tècnic, però també se'l trobaran en el software que estan fent servir, que triem la versió anglesa en lloc de la versió castellana, per exemple, perquè puguin conèixer de primera mà la terminologia tècnica en aquest idioma, etc. A més, que hi ha classes d'anglès, a més de que es poden preparar per certificats de Cambridge, a més de que afavorim que hi hagin intercanvis amb altres escoles, tant anant nosaltres a l'estranger en ocasions com fent que alumnes d'altres escoles vinguin al nostre centre. És a dir, la nostra aposta pel multilingüisme i la internacionalització crec que també és molt clara i que també afavoreix aquest propòsit d'aconseguir bons professionals. I en l'altra banda, en la banda d'aconseguir uns joves més compromesos, crec que el que estem fent és una acció doble. D'una banda, mostrar-nos com el que som, una escola que és acollidora, que és oberta, una escola que és propera, on no n'hi ha una grandíssima distància entre nosaltres i els nostres alumnes. Nosaltres preferim tenir aquest contacte més directe, haver de discutir amb ells, haver de justificar les decisions que fem. L'objectiu és que al final siguin joves que aprenguin a raonar, que aprenguin a qüestionar-se les decisions que es prenen en el seu entorn. Per tant, mostrar-nos d'aquesta manera crec que és una bona manera de fer que els nostres alumnes també creixin de manera integral com a persones. I també tenim, per exemple, tot el que seria l'acció tutorial. No només el seguiment molt personalitzat i molt proper que estem fent tots els professors i els tutors, sinó les campanyes que es fan des de pastoral i que contribueixen a generar un ambient que afavoreix, torno a dir, aquest aprenentatge o aquesta adquisició de valors per part dels nostres joves, perquè al capdavall en 1 o 2 anys molts d'ells ja seran, com deia abans, membres actius de la societat, hauran de ser capaços d'anar a votar o de conduir, per exemple, un vehicle. Per tant, crec que en aquest sentit serien aquestes dues coses les que intentem balancejar. Tenim accions que pensem que contribueixen a aconseguir que els nostres alumnes siguin bons tècnics i després tot un seguit d'accions i de convenciments a nivell d'escola i personal que crec que condueixen a que els nostres alumnes tinguin l'oportunitat d'assolir uns valors que els faran útils i molt vàlids en la nostra societat. I això és el que volia dir com a presentació de l'escola. Podríem estar enraonant molta estona d'això, però crec que hi ha altres presentacions en el canal de YouTube de l'escola i a més es van fer una presentació de formació professional abans, que us animo a que mireu si voleu tenir una informació bastant més concreta de la formació professional en el seu conjunt. El que jo volia fer avui era, com deia aquell, parlar del meu cicle, parlar en aquest cas del grau mitjà de mecanitzat. I per poder-lo explicar, el que he fet és posar el fons que veieu al darrere meu, que vol significar una miqueta com s'assoleix un producte mecànic a partir d'una idea. En la cantonada superior esquerra veureu que hi ha un canó. És un canó naval del segle XVIII. Això és un projecte que han fet els nostres alumnes. Doncs, de fet, el projecte el va proposar un alumne. Jo m'agradaria fer això. Aleshores, el que vam fer va ser
dividir-los en equips, i aquests equips van fer un croquissatge d'aquest canó, amb l'única condició de que fos a una escala que es pogués mecanitzar en l'escola i que fos mecànicament viable, que no plantegessin solucions que fossin difícils d'aconseguir amb els equips que nosaltres tenim. Aleshores es va fer un concurs d'aquests dissenys i un d'ells va guanyar. A partir d'aquest disseny guanyador es van fer uns plànols, que és una de les altres imatges que teniu al darrere meu. I aquí diguem-ne que les accions es van bifurcar. Per una banda, es va anar cap a la banda del prototipatge, fent un model 3D, que teniu darrere del meu cap, i imprimint una versió amb una impressora 3D per veure com realment se sentia aquest canó en la mà, si era massa gran o era massa petit, o si tenia parts que eren massa dèbils o que quedaven estèticament no l'afavorien. Per tant, vam fer una tasca de prototipatge, vam corregir errors i aleshores ens vam anar cap a l'altra banda. I a l'altra banda el que us he posat són les imatges d'unes màquines del taller. Un trepant, una fresadora i un torn. No he posat més perquè només es tractava d'il·lustrar-ho una mica. Amb aquestes màquines i les de control numèric, aleshores el que es va fer va ser mecanitzar les diferents parts. I tot això es va ajuntar en un conjunt, que és el que estic aquí tapant i que no m'atreveixo a moure'm perquè si no, no sé per quina banda de la càmera em sortiré. Per tant, amb aquest disseny, amb aquest petit projecte, si l'analitzem una miqueta amb deteniment, veiem quins són les assignatures que en formació professional s'anomenen mòduls i unitats formatives que necessitem. Ja hem parlat de croquissatge, per tant nosaltres el que fem és dibuixar, dibuixem bastant. En el primer any del cicle formatiu de grau mitjà comencem dibuixant i croquitzant a mà, de seguida passem a l'AutoCAD. En el segon any millorem les nostres competències i habilitats en AutoCAD, però passem a programes en 3D com l'Inventor, que és un programa d'Autodesk molt professionalitzador. Som capaços, aleshores, amb aquests dissenys, de fer, per exemple, una impressió 3D del nostre model. A banda d'això, què hem comentat? La possibilitat de mecanitzar la nostra idea, el nostre projecte. Això també implica que necessitem conèixer aquestes màquines, saber utilitzar-les. En aquest sentit, en el primer any, els vostres fills o filles, si decideixen apuntar-se, el que aprendran bàsicament és a utilitzar les màquines convencionals i auxiliars d'un taller. Un torn, una fresadora, un trepant, una rectificadora, és a dir, màquines convencionals. I en el segon any el que aprendran són màquines de control numèric. No ho podem veure per desgràcia, nosaltres ens agradaria poder, com he dit abans, estar en el taller, però tenim una aula de control numèric que actualment compta amb 2 fresadores i 2 torns. I això ho aprenem en el segon any. Per tant, dibuix a primer any una mica més manual i en CAD en segon any incrementem el pes del CAD i disseny en 3D. En taller tenim una divisió entre primer i segon, que seria taller convencional a primer i més control numèric a segon. I, òbviament, per poder tenir idees i traslladar-les a un plànol o traslladar-les a un projecte, s'ha de conèixer teoria de diferents maneres, des de materials a metrologia per poder mesurar el producte que tu obtens, els processos específics de fabricació que siguin especials, com els de les impressores 3D, etc. I això, bàsicament, és el que fem. És un itinerari de 2 anys en el que les 3 potes principals, al meu entendre, serien el taller, el dibuix i les assignatures o mòduls que tenen una càrrega una mica més teòrica. Només he esmentat la de materials, però podria haver parlat, per exemple, de les d'empresa. Són assignatures i mòduls que, atès que la formació professional, valgui la redundància, és professionalitzadora, ha de tenir una voluntat de donar sortida en el mercat laboral, doncs les persones han de saber les beceroles des de la interpretació d'una nòmina a la constitució d'una empresa bàsica. O l'anglès, que l'hem esmentat abans i que existeix com a anglès tècnic per poder aprendre tot aquell vocabulari específic que de manera, diguem-ne, natural vas veient en diferents mòduls i que en aquella assignatura, en aquella UFI mòdul, doncs acabes consolidant i donant-hi una miqueta d'entitat. Per tant, això és el que fem en el nostre cicle. I com ho fem?
Doncs us he explicat un projecte i sí que treballem per projectes. Aquest, per exemple, era el que se'n diu del mòdul 20, que és un mòdul que es fa a segon, que el fan alguns alumnes que no van a fer pràctiques en empresa i que bàsicament es treballa tot ell per projectes. Aquest és un, però se'n fan diversos al llarg de l'any. N'hi ha altres mòduls i UEFs que per la seva durada o pel seu contingut doncs es fan en unes classes unes mica més tradicionals. N'hi ha d'altres que es fan aplicant altres tècniques. Tot de manera complementària, tot intentem que faci un paquet que ajudi al nostre alumne a continuar i a tenir il·lusió i que no se li faci repetitiu allò que està fent en el seu dia a dia. Més coses. Sobre les pràctiques a l'empresa he fet una pinzellada abans i he dit que ara ho comentaria amb més detall i he dit, a segon hi ha molts alumnes que el que fan és fer o progressar en la seva formació anant a una empresa una part del seu horari. I això no és una obligació que han de fer tots, l'agafar aquesta formació dual. Per la maduració personal, pel moment en el que es troben els alumnes, per voluntat, perquè volen continuar estudiant i decideixen que en grau superior ja faran dual, doncs n'hi ha alguns que opten o es veu que no han de fer la formació dual. Aquests tindran unes pràctiques en empresa. La diferència és doncs, que la dual és remunerada i són moltes més hores i les pràctiques en empresa, que constitueixen un primer contacte molt interessant també amb la indústria del sector, doncs són una mica més curtes, una mica més exhaustives, en una durada menys de temps i es fan a banda del que serien les hores de classe. Que no ho he comentat, però crec que potser en el xat ho estan comentant o s'ha dit, les hores de classe d'un grau mitjà són 25 hores de classe setmanals, d'acord? Nosaltres comencem a 2:45 del matí, a les 8 del matí i sortim a 2:45 de la tarda, amb mitja hora de descans que es fa de 11:30 de 11 a 11:30. Clar, tot això a la vista de com evoluciona la situació, perquè no sabem com es faran les classes en un futur immediat, però en principi, si tot va bé com desitgem, aquesta seria l'estructura que tenen les classes. També us he parlat de la voluntat d'internacionalització de l'escola i en concret en el nostre departament. Ara mateix estem involucrats en un projecte europeu que es diu Penny Press Machine for Europe, que es tractaria de fer, no sé si coneixeu aquelles màquines que tu hi fiques una moneda de cèntims, de 5 cèntims, i aleshores la premsen fins que esdevé una petita medalla, un recordatori. N'hi ha algunes en centres turístics de Barcelona i d'altres llocs. Doncs amb unes escoles, en concret amb 6 escoles més europees, doncs el que estem fent és intentar que els nostres alumnes construeixin una d'aquestes màquines partint de zero, només sabent realment com funciona. L'esquema està sent molt similar al que us he explicat del canó, des del moment en què tens la idea al moment en què esperem que tindrem aquesta màquina a sobre de la taula. I el que ho fa interessant és que tenim la voluntat, tenim inclús l'obligació de trobar-nos amb els nostres partners europeus de manera periòdica. Nosaltres vam estar no fa gaire a Luxemburg, els partners van venir també a Barcelona en el mes de febrer, el mes de març, i està previst que a finals d'aquest any, si tot va bé, doncs anirem a Noruega. Després tornarem a venir a Barcelona i després anirem a Alemanya, etc. Això és una oportunitat fantàstica per aprendre d'una manera diferent i perquè els nostres alumnes hi perdin la por des de l'anglès a moure's d'un lloc a un altre. I crec que és una oportunitat boníssima pels nostres alumnes, el fet de poder estar en contacte amb joves que estudien el mateix però que són d'altres parts del nostre país, d'altres parts d'Europa. Molt bé, no sé si hi ha alguna cosa que us pogués explicar més abans de passar al torn de preguntes, perquè la veritat no he mirat el rellotge i no sé quan porto parlant, deu ser uns 10 minuts aproximadament. Sí, us podria dir, per exemple, que les possibilitats d'inserció laboral d'aquest cicle, com de tots els cicles tècnics, no ens hem d'enganyar, són elevadíssimes. És a dir, l'atur juvenil vinculat a un cicle formatiu de grau mitjà, sobretot de caire tecnològic, com és el nostre de mecanitzat, però l'altre també, està 10 punts
per sota del que seria la mitjana de la seva franja d'edat. Per tant, falten tècnics i estan molt buscats. I no és la empleabilitat en el sector és relativament senzilla. No us diré que és acabar i ja entrar en una empresa, però sí que sovint ens hi hem trobat amb la situació de que un alumne que comença a fer pràctiques en una empresa al final se'l volen quedar. I això és una situació que no ens sorprèn gens. Tot sovint es produeix aquesta situació, per tant, crec que és molt interessant. I no sé, us he parlat dels projectes, us he parlat de la inserció laboral, de les pràctiques com es fan a l'empresa, us he parlat una miqueta de com treballem seguint el fil d'aquest projecte que tinc aquí a la meva esquena, i l'estructura de l'escola i del cicle formatiu de grau mitjà. Clar, alguns de vosaltres deveu estar pensant, sí, ha dit la empleabilitat i el futur laboral, la possibilitat d'inserció, però quina és la possibilitat de continuar estudiant? Doncs, home, després del grau mitjà tenim el grau superior i en el nostre departament n'hi ha dos, un de disseny i un de producció de mecànica, per mecanització. I per tant, les possibilitats de continuar estudiant són clares. I les possibilitats d'arribar a la universitat, si l'alumne ho desitja i té la voluntat, la capacitat i les ganes, també ho són. Perquè després d'aquest grau superior tu pots anar a la universitat. En aquest sentit, sempre dic quan arriba a aquest punt de les meves xerrades que tenim l'oferta del 3x2 i és la possibilitat de, en 3 anys, obtenir els 2 títols de grau superior, el que et dona una formació i una preparació de cara a anar en el futur a la universitat que també és molt correcta. Per tant, tenim la possibilitat de integrar-nos en el mercat laboral amb una certa facilitat, però també la possibilitat de continuar estudiant fins a arribar a la universitat si ho desitgem o més enllà. I, òbviament, l'única diferència que hi ha amb el batxillerat és que estem fent un camí que és més pràctic. De les 25 hores de classe que hi ha a la setmana, el 60% es fan en taller, l'altre 40% són d'assignatures o de mòduls que són una mica més teòrics i que probablement la metodologia, per molt innovadora que sigui, recordarà més el que havien fet a l'ESO, però és un 40% de les seves hores. Tenen un 60% d'assignatures, de mòduls que són totalment pràctics. I jo crec que això els dona una confiança i unes habilitats que després, quan continuen estudiant, són molt requerides i que són molt correctes. D'alguna manera comparo anar per cicles formatius o anar pel batxillerat com quan puges a una muntanya. No? Si ets el Kilian Jornet, igual t'interessa tirar milles i arribar al cim. Però si no, el que et pot interessar és anar fent unes etapes, anant fent un cicle, un recorregut que estigui més adaptat a les teves possibilitats, a les teves forces i a les teves ganes, però al final acabes arribant al mateix lloc. I jo crec que això és una cosa que és molt interessant, perquè estar en formació professional no et limita ni et talla les ales per continuar, ni en l'àmbit acadèmic ni en l'àmbit professional. Arribats a aquests punts, probablement podria estar enraonant molta estona, ara que li he agafat confiança a la càmera, no? Que resulta una mica estrany estar parlant i en lloc de mirar els ulls d'una persona mira una cosa que es diu Logitech, però crec que el que seria bo és donar pas a les vostres preguntes i a les vostres inquietuds. Jo tinc algunes, m'aniran arribant pel WhatsApp, espero, i el vaig activar en el meu mòbil per veure si em comencen a arribar. I jo tinc algunes qüestions que m'avanço abans de que me les feu i les començo a respondre ara. I més que res perquè són preguntes i inquietuds que ja s'han repetit en altres sessions i que s'han preguntat en altres xerrades online com la que estem fent en aquesta ocasió. I, per exemple, una de les coses que em diuen que es pregunta molt sovint és sobre el tema de la preinscripció. I ja m'han fet aquí la llista i ara mateix passo a respondre-la, abans us comento el que volia dir de les preinscripcions. A veure, les preinscripcions, la darrera notícia que tenim és que són del 2 al 8 de juny i que es faran online.
però també la Generalitat ha explicat que articularà mètodes perquè qui ho necessiti pugui desplaçar-se als centres a formalitzar-les. La informació estarà a la pàgina web de l'escola perquè no és una decisió ni està publicada de forma ferma. Sabem que les dates són aquestes i que es farà online segurament, però la metodologia estricta encara la desconeixem. Hi ha una altra pregunta que es fa molt sovint sobre els criteris d'admissió i l'oferta de places. A veure, el criteri d'admissió són les notes dels 3 primers anys de l'ESO, no compten les de quart de l'ESO, i el criteri és la nota en cas de que hi hagi més demanda que no pas oferta. Actualment estem ofertant 30 places que en situacions normals es poden ampliar en 3 més amb algunes necessitats i permís de la Generalitat i que acostumen a donar resposta a la majoria dels alumnes que fan la petició d'aquest cicle. El grau mitjà de mecanitzat, com el de moltes famílies tecnològiques, són molt desconeguts per la gran majoria dels estudiants i aleshores la demanda no és exacerbada, per tant està bastant equilibrada l'oferta i la demanda que hi ha. No hi ha uns grandíssims problemes per poder accedir a l'escola. Més preguntes que se m'acostumen a fer, i ara sí que ja passo a respondre a les que teniu. Ja hem dit les dates de preinscripció, a més veig que s'havien comentat també en el chat. Em diuen, para grado medio de mecanizado, ¿de cuántas plazas disponéis? Ho acabo de dir, són aquestes 30 places, y son 30 plazas, más se podrían ampliar de manera extraordinaria con 3 más. Creo que hay una reserva de 2 para necesidades especiales, pero eso es a día de hoy, o lo que es de manera habitual. No sabemos, todavía se está hablando de cómo se articularán los cursos siguientes. Dices, en este curso actual se han cubierto todas las plazas. Pues no recuerdo el número exacto de alumnos que teníamos al principio. Si la oferta eran 30, quizás teníamos 28 o una cosa de este estilo, o sea que quedaron un par de plazas libres al principio del curso. Si haces dual, ¿qué horario es? Veamos, nosotros hacemos en el segundo año las clases de 8 de la mañana a 11. Entonces, a las 11:30, después del patio, los alumnos que tienen dual marchan hacia las empresas y ya no hacen más clase con nosotros. ¿Cuándo entran en la empresa? Eso depende un poco cómo se pacte. Se hace un convenio con las empresas y en él se trata el tema del horario. Hay algunas que por la tarde no están abiertas y entonces los alumnos van desde que consiguen llegar a lo mejor a las 12, hacen 4 horas y se van pues después de comer, o hay otros que comen y van después. Eso se pacta, pero lo que sí que te puedo decir a la persona que ha hecho esta pregunta es que las clases ese segundo año solamente serían de 8 a 11 y luego ya el alumno quedaría libre para ir a la empresa y hacer esas prácticas. En total son aproximadamente unas 1000 horas de prácticas las que se han de hacer y que están remuneradas con un formato que sería de beca. Que esto es muy interesante porque equivale más o menos a lo que sería el sueldo medio profesional, pero teniendo en cuenta que estás trabajando media jornada. Creo que es una cosa muy interesante. Diu, ¿cuándo se indica que se quiere optar por la FP dual? Al final del primer curso echamos un vistazo a los alumnos que tenemos y vemos a cuáles sería indicado proponérselo. No todos a lo mejor tienen el interés, no todos tienen la predisposición, no todos tienen el momento personal que invite a que tú los lleves a una empresa a hacer dual. Analizamos cada caso particularmente y entonces se hace una propuesta al final del primer curso. La idea es generalmente comenzar o bien a final del primer curso o como muy tarde al principio del segundo año, porque poner estas 1000 horas de prácticas son bastantes meses de prácticas y se necesita empezar lo más rápido posible con los tiempos y con los términos que marca la ley, obviamente. A ver si hay alguna pregunta más. Dice, normalmente, ¿qué demanda de estudiantes para trabajar hay? Veamos, ya he comentado que es muy habitual que los chicos y chicas que hacen prácticas en las empresas cuando acaban les quieran hacer un contrato para continuar
si realmente han respondido como suelen hacerlo, que es de una manera adecuada. Y lo que suele pasar es que muchos alumnos lo que desean es continuar estudiando, y entonces muchas veces no cogen estas ofertas de empresa y siguen trabajando y siguen haciendo el grado superior. Por lo tanto, diría que las ofertas de trabajo también están muy bien equilibradas con los alumnos que están dispuestos a ir al mercado laboral. Yo creo que la empleabilidad y el grado de inserción laboral es muy elevado en estos ciclos. Hay estadísticas que lo dicen y realmente es una cosa que es sorprendente cuando oyes noticias del grado de paro que hay entre los jóvenes de esta edad. Veamos, alguna pregunta más. Pues de momento tenía alguna más por aquí que nos decía si había muchas alumnas en el ciclo. Jo aquí quiero animar a tots els que tinguin hijas a que no descarten aquests tipus de cicles perquè la veritat és que tot i que estan no hi ha paritat, són majoritàriament masculins, doncs cada cop ens estem trobant que hi ha més noies i crec que això és una cosa molt bona. És molt bona per l'ofici, perquè privar-se de la meitat del talent no és una cosa bona per les empreses, és bona per les escoles perquè és enriquidor el no tenir una segregació per sexes en les classes, d'acord? I sobretot quan són tan obertes, tan inclusives i tan pensades per poder donar cabuda a tothom. Per tant, jo animaria a tots els que teniu filles també a que considerin aquest cicle de mecanitzat o qualsevol cicle tecnològic perquè probablement poden tenir un futur molt prometedor en l'àmbit industrial. Hi ha una altra pregunta que diu: al grau superior s'hi accedeix directament o s'ha de fer un curs d'adaptació? Bé, al grau superior s'accedeix havent aprovat el grau mitjà. Hi havia hagut un curs anteriorment pels alumnes que acaben el grau mitjà, però es va eliminar. Aleshores, tothom que és tècnic de grau mitjà té la possibilitat d'entrar a grau superior. També és veritat que, com en el cas d'entrar al grau superior des de l'ESO, el grau mitjà des de l'ESO, el criteri, la baremació és acadèmica, és a dir, és en funció de la nota que tu tinguis en el grau mitjà. Però ja hem comentat abans que aquesta oferta del 3x2, és a dir, tenim 2 graus superiors que es poden fer en 3 anys, això vol dir que hi ha si nosaltres tenim 30 places per grau mitjà, per grau superior n'hi ha més. I és bastant natural que tots els nostres alumnes puguin passar sense gaires entrebancs al grau superior. De fet, no és una cosa que es pugui garantir, però jo ara mateix no recordo cap cas de mecanitzat en el que un alumne nostre s'hagi quedat fora i no hagi pogut passar del grau mitjà al grau superior. I sí que em recorden que no he parlat res dels preus, i m'ho estan dient aquí. A veure, com sabeu, la nostra escola és una escola concertada i, per tant, la Generalitat paga el sou dels professors i algunes despeses bàsiques de funcionament. Però això és clarament insuficient per poder mantenir una escola, tenir les màquines que tenim i poder donar la qualitat d'ensenyament que desitgem, inclús poder-nos involucrar en aquests projectes europeus amb els nostres alumnes que us estaven comentant. Per tant, sí que l'escola demana unes aportacions econòmiques a les famílies. Aquestes aportacions són una inicial de 159 euros, que es fa, crec, en el moment de formalitzar la matrícula, i després 9 mensualitats més de 196 euros. Aquestes són totes les aportacions que s'han de fer. Després, òbviament, hi haurà algunes despeses en temes d'eines i algunes mínimes en temes de llibres, per exemple. Però penseu que la major part del material que fem servir acadèmicament el generem nosaltres en plataformes online, el tenim penjat en el Moodle o en el Google Classroom. Per tant, la despesa en material com llibres, per exemple, és mínima. Crec que compren el d'anglès i el d'empresa, només 2 llibres per tot el primer any i no sé si compren un per al segon. I no sé si hi ha alguna pregunta més, miro a veure què diuen els meus companys que estan controlant el xat i pregunten si hi ha alguna quota extra. Jo crec que això queda explicat o ha quedat resposta en el que acabo de dir. Aquesta aportació
inicial de 159 euros i després les 9 mensualitats de 196 euros. Doncs recordeu que qualsevol altra pregunta que se us quedi en el tinter i que després us vingui al cap, sempre la podeu enviar a l'escola i us respondrem de la manera més àgil possible. D'altra banda, us convido a veure altres sessions d'altres cicles formatius i a mantenir-vos informats a través de la web de l'escola, dels terminis de preinscripció definitius i dels tràmits que s'han de fer, tot i que, si us heu donat d'alta, us arribaran per correu aquestes informacions. Doncs, si no hi ha res més, jo donaria per finalitzada la meva part. Espero que us hagi resultat interessant, que no us hagi ensupit massa i que ens puguem trobar en Mecanitzat a Salesians de Sarrià. Bona tarda.